L'enginyeria electrònica industrial i automàtica és una eina indispensable per al desenvolupament dels nous processos industrials actuals. A l'ETSE fa 50 anys que tenim experiència en aquests ensenyaments, fet que ens ha permès contribuir en la recerca i desenvolupament de noves solucions en l'àmbit de l'electrònica, l'automatització i la robòtica industrial. Des de petit sempre m'ha agradat el món de la tecnologia i quan em vaig apuntar aquí al grau mai m'hagués imaginat que en el camp de la robòtica hagués pogut aprendre el que he arribat a aprendre aquí. He trobat gent amb les mateixes inquietuds que jo en qui treballar en grup i professors que s'han pogut implicar amb els meus projectes. Per a mi, l'electrònica és la base del present i la clau del futur per totes les solucions innovadores que et permet aplicar a la indústria. En el meu cas, jo vaig fer les pràctiques de la carrera a Lear Corporation, aquí al campus d'enginyeria de Valls, i la meva feina, juntament amb el meu equip, consisteix en desenvolupar part d'una nova generació de vehicles elèctrics.